L'edat, l'existència de patologies prèvies, però sobretot el patró radiològic d'infiltrats bilaterals, és a dir, quan els dos pulmons estan afectats, són predictors de la mortalitat per Covid-19. Aquests pacients tenen un 300% més de risc de morir que els que no presenten aquests factors. El Servei d'Epidemiologia i Medicina Interna de l'Hospital Verge de la Cinta de Tortosa ha arribat a aquesta conclusió després d'analitzar els 408 casos de pacients ingressats amb Covid entre març de 2020 i gener de 2021. Ja estem veient que aquest tipus de pacient, que ja s'explicava per intuïció, perquè tu veus que a més edat, més ingressos, més mortalitat, nosaltres afegim una sèrie de patrons i una sèrie de comorbilitats i també la ventilació mecànica. L'estada a la UMI probablement per si mateix sí que té una miqueta més de mortalitat la gent que està ingressada a UMI, però també perquè té més edat. I ahir el model matemàtic el que mostrau és que l'estada a UMI per ella mateixa no és, sinó que és perquè ingressen pacients amb més edat i amb comorbilitat. És la bo de poder utilitzar aquestes tècniques estadístiques tan potents. Això els ha permès elaborar un model matemàtic que ajuda a predir quins pacients tenen més possibilitats de morir per coronavirus i, per tant, a quins cal extremar les atencions. L'estudi va rebre la màxima puntuació al segon Congrés Nacional Multidisciplinari Covid-19 de les Societats Científiques d'Espanya. Jo crec que és rellevant perquè ja tenim un perfil fet dels pacients ingressats en el primer any de Covid i podem anar comparant com van variant en les diferents onades. Per exemple, ara estem veient a l'hospital que els ingressos són de gent molt més jove i quadra tot en que la gent gran està pràcticament de més de 80 anys vacunada i ara s'està vacunant a gent entre 70 i 79 anys i això ho notem en el tipus d'ingrés hospitalari. L'estudi també conclou que el 12% dels pacients ingressats per Covid-19 a l'Hospital de Tortosa van morir. Tenien una mitjana de 74,9 anys. De fet, la mortalitat és del 18% en majors de 65 anys i del 0% en menors de 30.